La regidora senyora Benulla proposa al ple l'adopció dels següents acords. Saludar i recordar la Segona República en el seu 87è aniversari i el gran llegat que suposa per a les nostres generacions per tal de retre homenatge a totes les persones que van votar i van defensar l'estat republicà. Reivindicar la vigència dels valors republicans com la sobirania popular, la igualtat, la justícia social, el laïcisme o la plurinacionalitat de l'estat. Reclamar el dret de la ciutadania a escollir el model d'estat i, en conseqüència, el dret a escollir-ne el cap d'estat. Donar suport als actes ciutadans o institucionals que s'organitzin a la nostra vila, amb motiu d'aquest esdeveniment. I donar suport a les iniciatives ciutadanes, si s'escau, per dedicar un espai públic en record de la Segona República. Homenatjar els valors democràtics de la República, ubicant en la façana de l'Ajuntament i els equipaments emblemàtics de la ciutat la bandera de la Segona República. I difondre aquests acords a les entitats de la nostra ciutat i a les associacions memorialistes i republicanistes de Catalunya. Moltes gràcies, senyor secretari. Comença el debat. Senyora Basulla, teniu la paraula. Bé, doncs potser algú es preguntarà quin sentit té avui, després dels tristos esdeveniments que estem vivint, reivindicar mitjançant aquesta moció els valors de la República, recordant que el proper 14 d'abril es commemora els 87 anys de la proclamació de la Segona República. Potser algú es preguntarà si avui és el dia per parlar de l'estat espanyol, quan companys i companyes estan empresonats per les seves idees de manera injusta i cruel. Però avui més que mai volem reivindicar precisament els valors republicans que van instaurar un veritable estat de dret a Espanya i que va proclamar una Constitució admirada a Europa per les seves idees progressistes i democràtiques en un temps que havia estat marcat per la vella Espanya del caciquisme i l'exèrcit i que a hores d'ara, estic segura, no hauria tolerat el que està passant. Avui, més que mai, toca parlar dels valors republicans, aquells que van permetre que les dones participessin en política, que el divorci fos un dret o que l'educació fos el motor veritable d'educació per a tothom, que fos el motor veritable de transformació de la societat. Com a persona d'esquerres, com a dona, com a política, com a republicana i com a catalana, penso que avui, més que mai, no podem oblidar que el 14 d'abril ens ha d'unir a tots, catalans i no catalans, perquè creiem en el dret a escollir, precisament en uns moments tan durs i difícils, perquè ens toca unir-nos més que mai en allò que tenim en comú, la sobirania popular, la igualtat, la justícia social, el laïcisme i la plurinacionalitat de l'Estat. Els demano a tots que votin a favor d'aquesta moció que defensa tots aquests drets tan necessaris. I els demano també que el 14 d'abril pengin vostès la bandera en record de tots aquells ajuntaments republicans que van esdevenir el motor d'un canvi de règim. I si no la tenen, no es preocupin. Jo els hi deixo la meva. Amb un dia de senyeres i de banderes, jo no tinc cap problema compartir-la amb vostès el 14 d'abril. Salut i república. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Basulla. Més intervencions als grups municipals. Senyor Llombar, endavant. Sí, senyor alcalde. Bueno, escuchando en detalle los acuerdos y habiendo revisado la moción, el grupo del Partido Popular votará en contra de los mismos. Por lo tanto, esta moción no la vemos tampoco que tenga cabida en un pleno en el que se está sensibilizando socialmente y después, como decía la señora Basulla, estamos teniendo unos momentos difíciles, pero lo que tampoco podemos permitir es que también se exponga el poder interponer, en este caso, una bandera que no es constitucional, cuando ni siquiera en las puertas de este ayuntamiento tenemos la bandera española ondeando, ni la europea. Por lo tanto, el respeto a la legalidad se está infringiendo, máxime cuando también tenemos en este salón de plenos colgada la foto del expresidente Puigdemont, que ni siquiera es presidente y actualmente el proceso judicial. Por tanto, le pido por favor que retire esta moción, puesto que no hace falta encarnizar más y ensangrentar más la situación que vivimos estos días en la convivencia que algunos han creado y que afortunadamente en este consistorio hemos conseguido siempre mantener estable y en un proceso de convivencia que ha sido transmitido consecuentemente a todos los ciudadanos del municipio. Gracias. Muchas gracias, señor Lombard. Más intervenciones de los grupos. Señor Rodríguez, endavant. Gracias. Gracias. ¿Ana? Sí. Gracias, señor Batlle.
Bé, l'any 1931 s'aprovava la Constitució de la Segona República Espanyola. Va ser una Constitució innovadora on es preveia la previsió de drets fonamentals, per exemple l'article 25 i següents, garanties individuals, polítiques, polítiques, llibertats, descentralització de l'Estat, però una cosa és la commemoració de l'aniversari i l'altra és vendre l'ideari del seu partit en una moció. El motiu és que la Constitució republicana no deia coses com plurinacionalitat. De fet, reconeixia l'autonomia per les regions i va ser bona en el seu moment, però no té res a veure amb el que vostè proposa en aquests acords. I, de fet, nosaltres, evidentment, a nivell de proposta, doncs, farem l'esmena, evidentment, de treure el concepte de plurinacionalitat i, a més, de l'acord, la retirada de l'acord tercer i quart, perquè considerem que no està en l'esperit de la Constitució Republicana del 31, no? I en tot cas, recordar també que vostè diu que a la República Espanyola bueno, no s'hauria permès això, doncs ja l'haig de recordar el 6 d'octubre del 34, quan el general Batet, republicà, va detenir el senyor Companys per declarar l'estat català. Per cert, el senyor Batet va ser afusellat pels franquistes. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Mariana Rodríguez. Més intervencions? Senyora Manuela Carbonell, en nom dels grups del govern. Sí, gràcies, senyor Batet. És evident que nosaltres, des del govern, ens sumem, evidentment, a la defensa dels valors republicans. No només els clàssics, el de la llibertat, igualtat i fraternitat, sinó també que l'època d'ara, l'època contemporània, la República també està molt vinculada al concepte de la sobirania nacional. Entesa la sobirania nacional com el poder polític que té una comunitat per no estar sotmesa a cap altra, i molt menys estar sotmesa a una persona que ve anomenada per herència. Diguem. Per tant, per defensar els valors republicans sempre per damunt de tot. Ara bé, nosaltres ens abstindrem amb aquesta moció, perquè entenem que aquesta moció està defensant la República Espanyola. La República Espanyola, que tal com ens ha recordat el senyor Bastenier, és veritat, pot ser... Pot ser una república, pot ser de dretes, d'esquerres, poden ser moltes republiques. Nosaltres defensem la República Catalana. I com no, evidentment que ens encantaria que Espanya també digués una república, tant de bo també els arribi, però nosaltres aquí en aquests moments precisos, tal com ha comentat vostè, estem en un moment molt dur, que estem defensant per voler votar, perquè la gent votés una opció política com és una república, com ho estem pagant. Aprofito aquest moment en nom de tot el govern per denunciar i condemnar el que està passant, per condemnar el que està fent l'estat espanyol, aquesta repressió, per condemnar la violència policial que està patint la nostra gent i per tant aprofitem aquest moment per defensar. També dir-li, només per acabar, perquè és evident que nosaltres defensem sempre els valors republicans, també m'agradaria, no sé si tinc temps, només de llegir molt petit el president Macià que va dir precisament en aquesta voluntat de la república per tots els pobles d'Espanya. En proclamar la nostra república fem arribar la nostra veu a tots els pobles d'Espanya i del món, demanant-nos que espiritualment estiguin al nostre costat i enfront de la monarquia borbònica que hem abatut, i els oferim a portar-los tot el nostre esforç i tota l'emoció del nostre poble, renaixent per afirmar la pau internacional. Per Catalunya, pels altres pobles germans d'Espanya, per la fraternitat de tots els homes i de tots els pobles catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya. Barcelona, 14 d'abril de l'any 31. Nosaltres sempre, sempre celebrem el 14 d'abril del 31, sempre la República Catalana. Gràcies. Moltes gràcies. Comença el segon torn de debat d'aquesta moció, si jo vol prendre la paraula. Senyora Basulla, endavant. Bé, no faré cap comentari de la sol·licitud que ha fet el senyor Llombard, previsible. Per tant, evidentment, no retiraré la moció. Tampoc puc acceptar les esmenes que fa el grup de Ciutadans, òbviament perquè xoca directament amb el plantejament de la filosofia d'aquesta moció, i respecte a l'ús del govern, lamento profundament que no recolzin aquesta moció, perquè crec que era precisament en l'exposició que he fet, el que demanava era entendre que més enllà de Catalunya hi ha gent que no pensa com el PP, hi ha gent que no pensa com Ciutadans, hi ha gent, pobles germans d'Espanya, que estan amb nosaltres, i que no parlem de la República Espanyola, sinó dels valors de la República. Moltes gràcies. Gràcies. Alguna intervenció més del grup, senyor Llombard, endavant. Sí, simplemente por réplica, señor Batlle, la señora Basulla. Efectivamente, hay otra parte de Cataluña
que pensamos diferente. Por lo tanto, respeten democráticamente nuestros intereses, que es el respeto a la legalidad y que es lo que efectivamente se está ejerciendo desde el Estado de España y el Estado de Derecho. Muchas gracias, señor Rodríguez. Sí, gracias, señor Valle. Bien, a ver, en el mismo sentido del señor Llombar, considero que es una moción trampa porque por un lado estamos hablando de la Segunda República como tal, como derechos y libertades fundamentales. Nosotros consideramos que era un gran desarrollo, un avance para su tiempo. Sin embargo, lo que no podemos aceptar es que usted dentro de la moción vaya en contra de esos propios valores que se planteaban tanto en la Constitución Republicana como en lo que luego sucedió. Por lo tanto, evidentemente, nuestro voto no va a ser favorable, va a ser en contra. Gracias. Moltes gràcies. I finalment, amb els dos grups del govern, senyora Laura Carbonell. Sí, gràcies, senyor Ballet. Bé, només la senyora Gasullà, que és cert, nosaltres també defensem la república sobre tots els pobles i tant, com ha dit al principi, tant de vot amb la Viva Espanya. Però on estan els republicans espanyols? On estan ara que el poble català ens estan fent el que ens estan fent? Tampoc els escoltem, eh? Gràcies. Moltes gràcies. Finalitzat el debat, passaríem a la votació de la moció. Vots a favor de la moció. Som 3. Vots en contra. Som 4. Abstencions. Resta. No prosperem.